començarem ja des de primera hora amb els tallers. Jo estaré a les vostres aules i farem uns treballs una mica diferents, però que seran de color, tenen que veure amb el color, perquè hem dit que el color és molt important. Que preciosos. Ui, però no fiquin una sobre l'altra. Anem compartint el color. Mira, Elena, aquí. Va, Anja, pots apagar-ho. Heu compartit. A mi també m'agrada. Home, molt bonic. Molt bonic. Ara l'aire és molt bé. Maravilla, aquest també és molt xulo. Vinga, aquest ha sigut transparent, tens algun més o no? Vinga, i vosaltres igual, mireu. Necessitaré que m'ajudeu a fer l'arbre. Ah, mira, molt bé, posa. Ja està, jo he agafat. Una miqueta, posa una miqueta. Molt bé. No, tu has de menjar amb el triangle, no amb un. Has d'agafar el fil, però no passa res, d'acord? Si queda un aquí, no passa res, mira. Li fem una coseta així, o el que vulguem. El que vulguem. I surt una flor. Ai, ja. Quina flor més bonica, eh? Ai, ja. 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 Queda xulo? Veus alguna cosa? Dóna-li la carna. Oh, no. És igual, és igual. Jo no ho veig. Mira, aquesta posarem. Pega. Una. També, aquí, dos-hi cada mes, perquè no s'ha de fer.